Eh, Senyora alcaldessa, moltes gràcies eh, per la seva presència aquí i eh, ens ha fet unes quantes preguntes, en prenem nota i si prenem nota tenim fama de, de fer alguna cosa amb aquestes notes a aquesta universitat. Eh, de manera que, que intentarem eh, col·laborar gràcies per aquests desafiaments que ara ens presentava. Eh, senyor conseller, president del Consell Social, eh, secretari general de la universitat, senyor secretari d'Economia, de, senyor regidor, eh, senyor secretari d'Universitats i Recerca i Diputat, eh, senyor secretari del Consell Universitari, eh, amics eh, rectors, moltes gràcies per venir eh, ara que fem tantes inauguracions té un mèrit especial trobar-vos eh, trobar aquí, vicerrectors, eh, eh, anteriors rectors, deixeu-me que aquí faci també, ja l'ha fet el conseller, però que faci aquí una mica d'èmfasi agraint la presència de l'anterior rector, el professor Moreso, i d'una manera molt particular el professor Argullol, que és qui va posar en marxa aquesta universitat. Gràcies per ser aquí. Eh, senyor síndic de Greuges, senyor president del Tecnocampus, companys del Consell de Direcció de la Universitat, amics, eh, benvolguts. Eh, jo us llegiré el meu discurs, que no és llarg, i que va dedicat als meus companys de l'àmbit d'Humanitats, com veureu a continuació, però tenim algunes bones notícies que em farien mal rector si no aprofités aquest moment per dir-les, com per exemple la renovació del Premi Severo Ochoa, per la Barcelona Graduate School of Economics, que, que és una empresa que compartim amb la Universitat Autònoma de, de Barcelona eh, i que té la seva entitat pròpia, com sabeu, però que involucra naturalment les parts molt importants de la nostra universitat i aquesta és una gran notícia, la renovació, com ho és eh, el nou eh, flamant de fa dos dies a tot estirar eh, Maria de Maestu aconseguit pel nostre Departament de Tecnologies de la Informació i la Comunicació, que s'afegeix el que va obtenir l'any passat, el mateix Maria de Maestu, que va obtenir l'any passat el nostre Departament de Ciències Experimentals i de la Salut, i, i per fer bo el que insinuava just al final del seu discurs eh, el professor Rous Tarrac, el qual també agraeixo moltíssim, ho he fet abans, però també ho volia fer entre aquestes endreces, eh, Uh, és un uh, és una mena de demostració que allà on la mesura no acaba d'entrar d'una manera tan neta i poden haver indicadors de companyia. Doncs bé, els nostres estudiants, un grup d'estudiants de Ciències de la Comunicació han obtingut, crec que els premis, això és una cosa nocturna, més aviat em sona, els premis Ondes no? de Ràdio Barcelona i la cadena CERT, doncs han obtingut un premi Ondes, un grup d'estudiants per un treball de final de carrera del nostre Departament de Comunicació, un grup d'estudiants eh, guiat pel professor eh, Jordi Balló, moltes felicitats a, a, tots aquests. Eh, són les notícies més recents, en tenim altres de bones, però ara eh, em, faria, em faria massa llarg. Eh, eh, i, I ara ja us llegeixo el que havia anunciat. Eh, el començament del seu llibre, Les paraules i les coses, que va ser un veritable best-seller de la filosofia del segle XX i que crec que encara es ven, Michel Foucault, va entronitzar aquell any 1966 un conte que Jorge Luis Borges havia publicat pocs anys abans en el recull Otres Inquisiciones. El títol del conte és El idioma analítico de John Wilkins, una de les preferències literàries de l'anterior rector. Borges, evidentment, no necessitava l'entronització de Foucault, de fet, nosaltres diem Michel Foucault i, en canvi, diem Borges, simplement això ja denota quines són de vegades les posicions en el Panteó. De que no necessitava l'entonització de Foucault, però probablement no s'hauria parlat tant del fragment que ara citaré si no hagués encapçalat el prefaci de les paraules i les coses. Per confirmar-ho us diré: que ara mateix el llegiria amb menys timidesa si pogués estar segur del fet que, com sospita la senyora Naia, que és la cap de la Secretaria del Rectorat, com sabeu els de la casa que sou aquí, no l'he utilitzat ja en algun altre discurs semblant a aquest. M'excuso per les meves obsessions, si és així. En tot cas, si s'acaba verificant, la repetició d'avui serà en un context peculiar. Per mostrar com les relacions entre els conceptes i les coses responen a jocs dels quals sovint no podem tenir un grau de consciència suficient, aquest fragment era, en efecte, ideal. Ideal per un llibre que du com a subtítol «Una arqueologia de les ciències humanes». «Esses ambigüedades, redundàncies i deficiències», diu... gran mantidé, como se ve Borges, recuerdan a las que el doctor Franz Kuhn atribuye a cierta enciclopedia china que se titula Emporio Celestial de Conocimientos Benévolos. En sus remotas páginas está escrito que los animales se dividen en A, pertenecientes al emperador, B, embalsamados, C, amaestrados, D, lechones, e sirenas, F fabulosos, G perros sueltos, H incluidos en esta clasificación, I que se agitan como locos, J innumerables, K dibujados con, fin, con pincel finísimo de pelo de camello, L etcétera, M que acaban de romper el jarrón, N que de lejos parecen moscas. Fins aquí la citación. Ahir al matí em va semblar, perquè jo us he dit que porto el discurs escrit, però improviso una mica perquè la vida és dura, ahir al matí em va semblar que per un misteri encara més sorprenent que aquesta classificació sense rang, almenys sense el rang que nosaltres reconeixem com a rang de conceptes d'animal, podia llançar-me a aprofitar gairebé totes les categories per intentar descriure aquesta universitat nostra, que avui celebra una festa, el jubileu dels seus 25 anys, i atrevir-me fins i tot a dir algunes coses sobre el seu entorn. I començo, doncs, a pertenecientes a l'emperador. Probablement, abans de fundar-se efectivament, aquesta universitat va pertànyer a una mena d'emperador, però des del 1990 no, és clar, és una universitat pública, encara fem enquestes que diuen que gairebé la meitat, eh, després em sembla que passo per aquí en moment, pensen que la Pompeu Fabra és una universitat privada. Eh, doncs no és així. Eh, dic que això, que és curiós, una enquesta recent, crec que es va encarregar, en tot cas ens la va presentar el professor Jacint Jordana, que és l'encarregat del pla estratègic, un pla estratègic que tenim gairebé a punt, a punt de presentar-lo, el el claustre i el Consell de Govern ha estat molt participatiu, que la majoria de vosaltres coneixeu, evidentment, deia que aquesta enquesta encarregada demostra que la meitat dels ciutadans de Catalunya, gairebé la meitat, insisteixen a creure que la Universitat Bombeu Fabra és una universitat privada. És massa gran aquesta xifra del 50%, massa gran per recolzar-se en la meva particular explicació, la preferida del tema, que és la de les noces i la confusió final de Ramon Llull i Pompeu Fabra a dalt del cel i en el pòsit cultural de bona part dels nostres conciutadans. Tenim aquí el rector de la Universitat Ramon Llull, però que alguns potser alguna vegada es pensen que és el rector de la Universitat Pompeu Fabra i no perquè ens assemblem gaire tu i jo Josep eh, Maria, sinó probablement perquè Ramon Llull i Pompeu Fabra són aquesta, aquest procés d'identificació ens pesa també una mica a nosaltres. Eh, un salt formidable de set segles, per tant, un salt místic, i una confusió també mística de la llarguíssima barba luliana amb la cara neta del de Fabra. Aprofito per agrair al Max de que avui no ha pogut venir, el seu cartell, un cartell que a mi personalment m'ha semblat molt, molt, eh, molt apropiat per celebrar aquest 25è aniversari. Eh, crec que tots el teniu i si no us el donaran a la sortida enrotllat en una, en una bossa de la universitat. Crec sincerament que conté la solució a l'enigma de la Universitat Pompeu Fabra privada. Però no, la Universitat Pompeu Fabra és una universitat pública amb vocació inequívoca de servei públic. Només amb un toc que voldria afegir, que aquesta vocació és tan inequívoca que ens porta a creure que el servei públic s'ha de fer de la millor manera possible, sense complexos ni prejudicis respecte a força, conceptes tabú, que hem heretat i portem al damunt de l'administració pública hispànica. Bé, embalsamados. La universitat és jove, però bona part dels membres de la comunitat ens estem fent vells. Vull dir d'edat, no d'esperit, ni molt menys d'aspecte. Jo no veig ningú del meu voltant que no millori d'aspecte cada dia. Ja us ho vaig dir a uns quants de vosaltres amb nocturnitat aquest estiu en una reunió que solem fer eh, de nit eh, amb alguns, eh, per, alguns col·laboradors molt, molt particulars, molt implicats en, en la universitat. Però això no és broma, ens anem fent grans. Els fundadors de 40 anys, en plenitud mental, encara que, com deia, en una certa adolescència física que de mica en mica s'ha anat corregint, Tenim pocs anys de suc per davant. Ara eh, som joves, alhora som joves. El nombre de jubilacions és ínfim. En això, i gràcies a la infinita parícia del govern espanyol, estem ben fumuts. Em refereixo a la taxa de reposició del ministre d'Hisenda. Personalitzo un vell, encara que probablement ell no és el principal culpable. La millor universitat espanyola, de vegades es diu, en algunes coses, ara mateix ho citava el professor Tarrac, la Fabra, durant prop de 10 anys, no haurà pogut ni podrà contractar professors estables, gairebé no podrà, sinó no que ens espavilem per algun cantó, més enllà de les possibilitats de la taxa de reposició. Podeu imaginar quin gust per aquesta època fer de rector. Els col·legues em deuen estar aclamant pels bars i passadissos de la casa. Però, embalsamada o no, som una universitat que s'ha posat en forma en plena forma durant aquest temps, durant aquests últims anys. Sabeu que ens gastarem tot el que hi hagi i més en el que s'ha de gastar els diners una bona universitat. Per allò que deia abans del servei social. Ens ho gastarem en professors joves i llestos. Jo em conformo normalment amb el gènere neutre, però en presència de l'alcaldessa, i ella deu saber per què ho fa, ho dic amb respecte, em sento motivat per dir-vos que aquesta universitat ha d'invertir sobretot en professores i professors joves que ens empenyin. Us asseguro que el govern està fent mans i mànigues per assegurar-nos a tots el futur d'aquests joves col·legues. C. Amaestrados. Ara seré més curt, ja. El context normatiu és asfixiant. Nosaltres apostem per l'autonomia i el retiment de comptes, però la resposta és paternalisme dels legisladors i tothom tranquil, cap retiment de comptes. Sento parlar de desconnexió. Tant de bo arribi una desconnexió universitària de la regla del mínim esforç que continua majoritàriament establerta en el nostre entorn universitari. D. Eh, lechones. Avui no tractaré aquest tema dels porcs. Està massa connotat i hauria de precisar de qui parlo. I avui és festa. Com deia Chateaubriand, hi ha moments en què el menyspreu s'ha d'administrar amb molta avarícia. Em sembla que diu amb molta economia. A mi m'ha sortit de memòria amb molta avarícia. El menyspreu s'ha d'administrar amb molta avarícia, de tan gran que és el nombre dels que n'estan necessitats. E. Eh, eh, sirenes. Ulisses es va fer lligar al pal del vaixell per poder escoltar el cant de les sirenes sense perdre el seny i fer-se atrapar per l'encanteri de la seva veu. Els mariners que l'acompanyaven duien taps de sèrie i podien continuar fent la feina. A la universitat tots som músics sense saber-ho i ens hem d'escoltar interiorment per no deixar-nos seduir massa de pressa. El cant de les sirenes és una amenaça per l'universitari i està obligat a preguntar-se constantment per la presència de sirenes al seu voltant. Compte molt imaginar que tenim una direcció molt clara i us demano que pensem que ho tinc en compte. Eh... Pensava que era un ésser embalsamat, però és una aranyeta que farem passar, que si no em va distraient perquè es va grunxant. Uh, damunt del paper. Uh, F, fabulosos. Alguns entre nosaltres ens semblen fabulosos. Són excel·lents en els seus resultats i pertanyen a tots els col·lectius de la comunitat. Vull dir que n'hi ha en cada un dels col·lectius de la comunitat. Elles i ells ens ajuden a tots. Ara bé, hi ha figures fabuloses que són fàcilment reproduïbles, clonables sense gaire despesa, vull dir. Us convido a prestar atenció als companys menys repetibles, amb més caràcter, com diria eh, l'esperit de, de la paraula Ariston, no? antic caràcter en el de molta personalitat, no? amb més caràcter, els més singulars, ens convé molt ser diferents i ens convé molt la gent que és diferent, que és peculiar i els hem de cuidar, el diferent, el no estàndard l'irrepetible, ens ajuda tant o més que el fabulós atenció amb les faules el meu parer, la supervivència d'aquesta universitat depèn tant dels fabulosos com dels singulars G perros sueltos aquí ja em perdonaré una altra vegada dic el mateix que he dit en relació als porcs eh, H incluïdos en aquesta classificació. El mateix és clar. O, oh, si és que això volgués dir que inclosos en la classificació de conjunt, jo també aposto per la inclusió, la inclusivitat, la no exclusió, el no excloure d'una universitat. Eh, I, que s'hi agiten com a locos. Els meus íntims saben que tinc dissenyat un museu fantàstic fet de diverses vitrines sense llegenda on la simple presència de tal o tal col·lega, conjunts, tal o tal col·lega junts allí en aquella vitrina, tingui un significat evident per als de la casa i potser fins i tot per als que no són de la casa. De vegades ens enfadem massa. De vegades juguem a ser d'aquells que s'enfaden i que som i que són veritablement esgotadors. Repeteixo, de vegades ens enfadem massa i massa aviat i no cal. Que s'hi agiten com a locos, no cal. El que cal és intentar fer-ho bé, millorar, ajudar, treballar amb sentit i no només treballar. En aquests 25 anys d'història se'ns ha mirat així des de fora, amb aquesta estranya punyeteria impròpia dels qui aposten per la veritat i tan freqüent entre universitaris. És veritat que a la Universitat Pompeu Fabra tenim un tracte especial? Doncs sí, tenim un tracte especial. En gran part ens esforcem més per a no res. Som la segona universitat catalana per la cua en finançament públic. Em disgusta dir-ho perquè el govern ens ajuda i ens entén i perquè els meus companys rectors també ho entenen i són uns grans companys. No cal agitar-se. J, innumerables, he dit J he dit J perquè la lletra pertany al text original. L'única cosa innumerable són els indicadors del model de finançament i el laberint del sistema de qualitat en què hem caigut. Compto que això s'acabarà aviat. Per exemple, ja que de vegades he parlat malament en públic de les essències de qualitat, i és de justícia dir el que s'ha fet, que s'ha fet com cal. L'Agència de Qualitat de Catalunya ha apostat seriosament i ens ha ajudat a iniciar un procés fins ara insòlid en el nostre entorn d'avaluació de la recerca, ho agraeixo de tot cor als responsables. K. Dibujados con pincel finísimo de pelo de camello. Borges, en la seva ficció tremenda, es referia, sense saber-ho, a la Universitat Catalana del Futur, els indicadors que, amb aquesta mena de pinzells, esbossen un sistema universitari de recerca català que podria costar-se als primers registres mundials. Ens falta que el pinzell més gruixut, que dit de passada és un pinzell de pèl de porc, estigui a l'alçada del fi de pèl de camell. La Universitat Pompeu Fabra, quan no és avantguarda o esforç d'avantguarda, es col·loca a l'ombra i s'acosta tant com pot cooperativament als projectes de primera fila científica que tenim a la vora. Som la casa més acollidora possible per les iniciatives valentes que de vegades, que de vegades viuen prop de la llar de foc, però que es podrien trobar a la intempèrie. Em sembla que és ara que he d'agrair al president de la European Association of Universities i president també del Barcelona Institute of Science and Technology que hagi acceptat de fer la lliçó inaugural d'aquest curs, molt especial per nosaltres i que l'hagi fet tan bé. Moltes gràcies, Rolf, ja t'he dit que en algun moment et citaria el discurs ja ha arribat. L, L, etc. Aquesta categoria, evidentment, és un avís perquè el locutor vagi acabant. M, que acaben de romper el jarrón. Si no m'equivoco, si he capgirat amb els meus molt estimats col·laboradors del Consell de Direcció i altres persones que ens ajuden d'una manera particular en el govern durant aquests dies, dic, si he capgirat els usos i tendències d'aquesta universitat, us demano excuses. Em fa l'efecte que he dit ja fa temps, potser d'una manera que no era prou clara, citant textos literaris que potser només agraeixen els meus col·legues d'Humanitats, incapaç de dir-ho sol amb les meves paraules, que, de bona fe, em poso com a exemple d'una convicció. Aquesta universitat té moltes possibilitats de ser una universitat extraordinària, una de les millors d'Europa, però no només per l'entorn sobrelegislat que esterilitza iniciatives de progrés, sinó també per la temptació dels tics interns, la temptació de les sirenes, necessita viure en un estat de renovació permanent. Un bon company de, de fora de la universitat, però que la coneix bé, em va dir fa poc temps, fent-me l'ullet, a veure si deixes tranquil alguna cosa. Em sap greu, però no ho farem. N, I, N, eh, eh, l'última, que de lejos parecen moscas. Encara que en el món siguem una universitat de mida mitjana en ple progrés, en algun dels rànquings que ara s'esmentaven més refinats, som la cinquena del món en creixement, en progressió durant els últims dos anys, la 64 del món en qualitat de publicacions, la 12 del món de menys de 50 anys, això val el que val i és inapropiat segurament que hi posi gaire èmfasi ara en el discurs després d'haver escoltat el Rolf. Malgrat això, dic, som vistos com una universitat petita, com una mosca, la mosca, deixeu-me que parli clar, és comparativament el nostre pressupost, sobretot la universitat llueix molt més del que hauria de lluir, encara és més mosca d'aquelles tan petites que gairebé no es veuen el nostre pressupost. Eh, vull agrair la presència en aquest acte a tots els que sense volar amb nosaltres se'ns acosten per conèixer bé la Fabra, la Pompeu es diu, Hi ha l'estadística les, aquella que deia abans, les entrevistes diuen que ja ningú diu la Fabra. Jo dic la Fabra una mica per portar la contrària, però vaja, s'ha de dir finalment la Pompeu i la nostra professora diu jo la Pompeu des de fa molts anys, etc. Eh, I per tant, eh, diguem-ne diguem la Pompeu. Us demano que siguem clars i que intentem ser propers. Conseller, i secretari d'universitats que, que ens coneixeu del tot, alcaldessa, que ens coneixes més del que probablement la nostra gent s'imagina, és evident que la Universitat Pompeu Fabra necessita una Catalunya políticament diàfana i una ciutat de Barcelona que brilli com un situs, com un territori de cooperació global. Dit amb tota la modèstia, Barcelona i Catalunya també necessiten una Universitat Pompeu Fabra. Com se sol dir, si no existeix, si no existís, haurien d'inventar-la. Felicitats a tots per aquesta resistència, a tots vosaltres, eh, i, i per la festa, que és tota vostra eh, a partir d'ara, una festa frugal eh, que servirà eh, aquí fora ara immediatament. Eh? Declaro inaugurat el curs 2015-2016 a la Universitat Montreu Fabra.